El Manresà, Miqui Esparvé, estrena avui divendres la pel·lícula Les distàncies, dirigida per la barcelonina Helena Trapé. Una obra que tracta la crisi personal dels 35 anys a partir de l'experiència d'un grup d'amics que viatja a Berlín per celebrar l'aniversari d'un amic que viu a la capital alemana i durant el que es posarà a prova la seva amistat. La nova pel·lícula de Miqui Esparvé s'estrena després de rebre el premi a la millor pel·lícula, el premi a la millor actriu i el guardó a la millor directora al Festival de Màlaga d'aquest any 2018. El manresà Miqui Esparvé es troba durant aquests dies de promoció per Catalunya de la seva nova pel·lícula Les distàncies, que es podrà veure als cinemes a partir d'avui, divendres 7 de setembre. Miqui Esparvé torna a la gran pantalla després de múltiples èxits amb les pel·lícules Barcelona nit d'hivern, Es porto bien o Cuerpo de élite.